Imatges que ens arriben d'avui de matí, en aquest cas a l'aeroport. Avui tocàvem els 0 graus durant aquesta matinada i amb aquestes boires matinals que apareixien d'aquest ambient anticiclònic, refredament nocturn, cel destapat, fora vent, condicions idònies perquè es produeixin aquestes boires de radiació durant aquest hivern i amb unes temperatures, això sí, les màximes avui ben suaus. Bon vespre, avui han tingut una jornada de dissabte marcada per aquestes boires matinals durant el principi, però després sembla que s'han anat esveint i ens han deixat un ambient molt més estable, cel radiant, ambient ben destapat en conjunt i amb unes temperatures, les màximes, que han tornat a pujar. De fet, fregaven els 20-21 graus en algun punt de Mallorca, però això sí, amb unes mínimes que avui vespre eren ben fredes. De fet, baixàvem a molts indrets per davall dels 0 graus, per tant, l'oscil·lació tèrmica entre màximes i mínimes era ben elevada. Sembla que a partir de demà tindran canvis, però això ho veurem a continuació. Primer, anem a repassar les imatges que ens heu enviat durant el dia d'avui. I és que, com dèiem, teníem aquesta situació marcada per aquestes boires matinals que veiem des de Naferrana, cels, això sí, ben destapats en conjunt, també des de Cura, aquest mar de nígols damunt l'interior de Mallorca. Anaven aixecant-se poquet a poquet i veiem com quedaven aquests nígols baixos que després anaven esveint totalment pel conjunt de les illes. També aquestes boires una mica més marítimes d'advecció des de Benissafua a Menorca, a Palma, situació molt tranquil·la, situació marítima molt estable, temperatures avui que arribaven als 20 graus a la capital, des de Santa Ponça ja veiem, pràcticament sembla primavera el dia d'avui, aquesta situació marítima ben plàcida, aigua transparent en conjunt arreu de les illes, àrees de marejol, també a la Serra de Tramuntana. Un ambient molt clar, fora humitat, també tenim una visibilitat esplèndida i des d'Esmolinar veiem com acabava aquesta jornada, també en aquest cas des de Talamanca a Eivissa. Un dia que dèiem ha vengut per aquest ambient anticiclònic i unes temperatures que de nou les màximes tornaven a ser ben elevades. De fet, superàvem els 20 graus en molts punts de l'arxipèlag. Vèiem com arribàvem a Menorca en aquests 20 graus. Al vespre les mínimes havien estat molt més fredes, quedaven entorn als 4 graus, per tant, una oscil·lació tèrmica notable. A Port de Pollença també arribàvem en aquests 17, a Porreres a l'interior, aquests 18 graus, a Calvià els 21, temperatures molt elevades les d'avui vespre, les d'avui matí, aquests a Eivissa de 9 graus, o a Formentera 16, temperatures que ja dèiem contrastaven molt a les mínimes que havien tingut. En molts casos l'oscil·lació passava dels 15 graus entre màximes i mínimes. Anem a veure, però, quina és la situació que han tingut a través de les imatges satèl·lit del canal Meteosat, i és que és el que comentàvem, han tingut un dia esplèndid de cels radiants, pràcticament destapats per tot arreu, ho veiem a la Mediterrània Occidental, però també ho veiem a tota Europa, com pràcticament no hi tenim nígols, molta estabilitat, aquest anticicló que està ben endinsat al continent europeu, i sembla que a partir de demà el que notarem seran aquests nígols, que començaran a arribar també procedits també amb aquest front que passarà pel conjunt de la península, que demà ens deixarà un ambient un poc més variable amb aquests nígols alts que aniran passant en conjunt. De fet, si miram la previsió amb el mapa isobàric, el que tenim és aquesta situació. Tenim un front que passarà pel conjunt de la península amb aquesta baixa que adjuntarà i es formarà una petita depressió també entre diumenge i dilluns, que en deixarà una miqueta més de variabilitat. Podrien tenir l'arribada d'alguns nígols, poqueta cosa, en principi nígols prims, no esperant precipitació, i també, com veiem, les isobares ben separades, per tant, el vent també serà poquet, aquest vent de component est que segueix bufant, però que no ens deixa més que una situació marítima bastant tranquil·la. De fet, si mirem el mapa d'anomalia tèrmica pels pròxims dies, el que seguim tenint és aquesta estabilitat. Veiem aquest aire càlid que tenim a tot el conjunt d'Europa, en molts casos superant els 15-16 graus a 1.500 metres d'anomalia tèrmica respecte al que seria habitual per un mes de febrer, i veiem com dimarts, dimecres, comença a regular-se i sembla que tenen temperatures més normals pel que fa a aquesta època de l'any, també a punts de les Illes Balears, però ja dèiem, a partir del cap de setmana vinent sembla que podrien tornar a pujar els termòmetres, però ja dèiem, falta molt i haurem d'anar seguint com evoluciona, però en principi fred no en tindrem durant els pròxims dies. Què esperam per demà? Doncs bé, el que comentàvem, tindrem aquesta situació marcada per aquesta arribada de nígols prims, sobretot començant a aparèixer de sud a nord del conjunt de les illes, per tant les pitures seran les primeres en quedar una miqueta més tapades, podrien tenir un ambient una miqueta més grisant, que això sí, en temperatures suaus, veient com les mínimes entorn als 10-7 graus, pujaria una miqueta respecte als valors del dia d'avui i les màximes que podrien quedar entorn als 15-16 graus. Situació marítima tranquil·la i el vent que ja veiem bufarà amb un copets més moderats, en aquest cas de nord-est, en aquest cas de gregal.
A Mallorca la situació similar, quedarien termòmetres en torn als 18, 17 graus i aquestes mínimes que pujarien una miqueta. A l'interior de Mallorca podrien tenir 3 graus, també 6 a Palma, 6 a Manacor, però tot això marcat amb aquest cel un poquet més grisenc, ambient d'intervals de núvols alts durant tot el conjunt del dematí, no esperant precipitacions, situació marcada per aquest vent que podria bufar en qualque cop moderat, però poca de cosa, i situació marítima també tranquil·la, una situació molt similar a Menorca, que sembla que serà on arribaran més tard els núvols. A Mallorca, a primeres hores, encara podrien tenir també algunes boires matinals. Pel que fa a la situació marítima, doncs bé, el que comentàvem amb aquest vent de component est, que podria deixar en qualque cop més moderat, força de 2 a 4, situació marítima tranquil·la, àrees de maror, en alguns casos podríem superar el metre d'altura, però molt poca cosa. I pel que fa a la banda de la setmana, doncs bé, el que dèiem, sembla que arribaria una mica també la normalització de les temperatures i amb ells vendrien alguns núvols. Dilluns encara tindríem aquest interval de núvols alts a primeres hores, sembla que després s'aniria destapant una miqueta. Dimarts podrien baixar una miqueta també els termòmetres, situació marcada per aquesta variabilitat, estones de núvols, estones de cel més obert, i dimecres continuaríem amb aquest temps un poquet més variable, aquests intervals de núvols baixos en alguns casos, temperatures sense canvis, sembla ja que es normalitzarien a l'espera d'aquests canvis de cebre, si pujarien de nou o si en cas es mantindrien. Per tant, demà el canvi que tindrem serà l'arribada d'aquests núvols alts, temperatures amb poquets canvis, per tant, no esperàvem l'arribada del fred que sembla que ens ha abandonat de moment durant aquest mes de febrer. Nosaltres aquí ho deixam, vos deixam amb més de les imatges que ens heu enviat durant el dia d'avui. Que acabeu de passar un molt bon dissabte. Fins demà.